Primer de batxillerat de Ciències Socials. Tema distribucions de probabilitat. Apartat 1, introducció a la probabilitat. Abans de començar a veure què són les distribucions de probabilitat, és necessari que coneguem els coneixements bàsics sobre la probabilitat. El tema de probabilitat ja ho vau donar a quart d'ESO i per tant el que anem a fer aquí únicament és comentar una miqueta per dalt lo bàsic per a poder, a partir d'estos conceptes, entendre millor el que serien les distribucions de probabilitat. Comencem. Punt 1. Introducció a la probabilitat. Veiem en primer lloc què entenem per succés aleatori. Definició. Anomenem succés aleatori a aquell succés que depèn de l'atzar. És a dir, què serà un succés aleatori? Pues, per exemple, pot ser quan llancem un dau i traiem un número 5 o un 6, és a dir, o quan iscar a llançar una moneda, qualsevol aquelles coses que nosaltres fem i no sabem quin resultat segur obtindrem, d'acord? El llançar una moneda pues no sabem si serà cara o creu, o al llançar un dau no sabem si és un 1, un 2 o un 3, o per exemple si jugueu a la ruleta pues no sabeu quin número pot eixir. Tot això són successos aleatoris, d'acord? Bé, una vegada que tenim clar el que és un succés aleatori, anem a veure què entenem per la freqüència relativa d'un succés. Mireu. Definició. Anomenem freqüència relativa d'un succés S a lo següent. La freqüència relativa d'un succés S serà el nombre de vegades que ocorra S partit per el nombre de vegades que fem l'experiència. És a dir, Fs, la freqüència de S, partit per n. Imagineu que tenim un dau, ¿vale? I jo començo a llançar el dau X vegades, per exemple, 100 vegades. D'acord? I apuntem les 100 vegades que jo he llançat el dau seria el número de vegades que hem fet la meva experiència. Quin serà el succés? Pues ara decidim què volem contar. Imaginem que el que volem saber és el número de vegades que és un número 5. Pues bueno, el nombre de vegades que ha eixit en aquest llançament el número 5 serà el nombre de vegades que ocorre S. Això serà F de S, d'acord? Per tant, la freqüència relativa és el nombre de vegades que ocorre el nostre succés i el número de vegades que hem fet l'experiència que volem estudiar. ¿Vale? Lo hem comentat ja, aquí ho tornem a comentar en l'exemple. Exemple, diu, quina freqüència relativa tenim de treure un 5 si en 25 llançaments hem tret un 5 6 vegades? Doncs la freqüència relativa seria, com hem tret el 5 6 vegades, seria 6, és el nombre de vegades que hem tret el 5, partit per 25 perquè és el nombre total de llançaments que he fet, d'acord? Això seria el que anomenem freqüència relativa. I per què és important la freqüència relativa? Perquè la probabilitat l'anem a definir a partir de la freqüència relativa. D'acord? Bueno, pensem una miqueta i ho veurem. Punt 1.1. Probabilitat. Diu, nota, tot succés aleatori, això estaria mal, té una probabilitat d'ocórrer. ¿Vale? Tot succés aleatori té una probabilitat. Aquesta es pot calcular de dues formes. La probabilitat d'un succés es pot calcular de dues formes. Mireu, mitjançant l'observació, seria la primera opció, d'acord? És a dir, a partir de lo que jo vaig observant decidiré quina probabilitat tenim, o bé en experiències regulars, quan tenim una experiència regular, d'una forma teòrica. Per tant, podem calcular la probabilitat o bé mitjançant l'observació, això sempre, o quan tenim unes experiències que siguin regulars, vos explicaré què vol dir això de regulars, d'una forma teòrica, ¿vale? Anem a veure els dos casos un a un, ¿vale? Primer cas. Definició, diu, la probabilitat d'un succés es calcula mitjançant l'observació com? La probabilitat d'un succés S serà el límit quan n tendeix a infinit la freqüència relativa del succés S. Si recordeu, la freqüència relativa era el número de successos que teníem, ¿vale? Partit per el nombre total d'experiències. Pues bé, quan el número d'experiències se fa tan gran que tendeix a infinit, resulta que el que obtindrem aquí, aquest número serà exactament la probabilitat del succés S. Com veus clar, això és evident que no podem fer infinites experiències. Per tant, el que fem a la pràctica és dir que la probabilitat d'un succés S va ser igual a la freqüència relativa de S, ¿vale? I per tant, quan més gran siga n, quan més experiències hagi fet, més fiable serà la probabilitat de S que hem trobat, d'acord? Com a la realitat no podem fer això, no podem fer infinites experiències d'un succés, el que anem a fer és aproximar la probabilitat a la freqüència relativa. Per tant, tindreu clar que quan més gran sigui el número d'experiències que jo he fet, quan la n sigui major, la meva probabilitat serà més fiable, ok?
Ja tenim com podem calcular la probabilitat, vale? El càlcul de la probabilitat mitjançant observacions. Anem a veure com podem calcular la probabilitat, vale? Mitjançant una forma teòrica. Definició, diu, la probabilitat d'un succés regular, és a dir, un succés regular és aquell on cada succés elemental és equiprobable. Per exemple, quan jo llanço un dau, si el dau està bé, tenim la mateixa probabilitat de treure un 1, que de treure un 2, que de treure un 3, que de treure un 4, que d'un 5, un 6. Això seria un succés equiprobable. O, per exemple, al llançar una moneda, tenim la mateixa probabilitat de treure cara que creu. Això són successos equiprobables. Però, per exemple, si tenim una xinxeta, la probabilitat de llançar una xinxeta que quede dreta, que quede la xinxeta d'aquesta forma, o bé que la xinxeta quede tombada, evidentment no és la mateixa probabilitat. Doncs això d'aquí no seria un succés equiprobable i, per tant, en este cas no es podria calcular la definició d'una manera teòrica, d'acord? Per tant, en estos casos, en los no equiprobables, per exemple, seria el cas de la xinxeta que he comentat, no se podria calcular la probabilitat d'una forma teòrica. Ja veiem això i, per tant, ja teniu clar que quan tinguem un succés regular, és a dir, on cada succés elemental és equiprobable, es pot calcular la probabilitat d'una forma teòrica, aplicant l'anomenada llei de Laplace, d'acord? El que anem a fer és aplicar la llei de Laplace. I què diu la llei de Laplace? Diu que la probabilitat d'un succés S és igual al nombre de successos elementals de què consta S, és a dir, per exemple, el nombre de successos elementals que consta el nostre succés partit per el nombre total de successos elementals. Això que sembla una miqueta complicat anem a veure molt fàcilment en un exemple, ¿vale? Mireu, exemple, diu, donat un dau no trucat, calcula la probabilitat de treure un 5, la probabilitat de treure un nombre imparell o la probabilitat de treure un nombre menor que 5. Mireu, la probabilitat de treure un 5 serà el total de 5 que podem treure en un dau i partir per el número total de nombres que podem treure en el dau. Evidentment, en un dau només hi ha un 5. Això seria la probabilitat de treure 5, 1. I el número total de nombres que té un dau són 6, luego la probabilitat de treure 5 serà un 6è. La probabilitat de treure un nombre imparell serà el total de nombres imparells que tenim en un dau partit per el total de nombres que hi ha en un dau. Si vos fixeu, els nombres imparells d'un dau són el 1, el 3 i el 5. Luego, el total de nombres imparells són 3 i el total de nombres són 6, és a dir, que si us ho simplifiquen dona un mig. I per últim, la probabilitat de treure un nombre menor que 5, fixeu-vos que podrien ser el 1, el 2, el 3 i el 4, és a dir, són 4 numerets, dividit per 6, luego són 2 terços. Per tant, ja teniu que quan tenim successos equiprobables, o successos elementals equiprobables, va ser molt fàcil calcular teòricament la probabilitat, ok? Apartat 1.2, experiències compostes. Bueno, hasta ara hem comentat com se calcula la probabilitat en un succés senzill, d'acord? Però de normal ens apareixeran successos on barregem més d'una experiència, ¿vale? Anem a veure com podrem calcular què és una experiència composta i com calculem la probabilitat en aquests casos. Definició. Diu, una experiència composta és aquella que està formada per dos o més experiències simples. Per exemple, llançar dos daus, o treure dues cartes d'una baralla, o, per exemple, llançar un dau i treure una carta. Això serien experiències compostes, formades en aquest cas per dos experiències. Podien tindre 3, 4 o les que vosaltres vulgueu, ¿vale? Anem a veure unes qüestions importants que teniu que saber sobre les experiències compostes, d'acord? Diu, nota, diu, quan una experiència es fa per extraccions successives, pot ser de dues modalitats. Per exemple, en aquest cas tenim dues experiències d'extraccions successives, llançar dos daus o treure dues cartes d'una baralla, ¿vale? La primera manera pot ser amb reemplaçament, quan tornem a introduir l'element extret abans de fer la següent extracció, d'acord? És a dir, si jo, per exemple, trac una carta i la carta que he tret torna a ficar-la a la meva baralla, tenim una experiència amb reemplaçament. O pot ser una experiència sense reemplaçament, és a dir, quan no tornem a introduir l'element extret. Per exemple, si és una baralla i trac una carta, si aquesta carta me la guarde, al treure una segona carta seria, no la reemplaçaré, tenim dues experiències sense reemplaçament. Per tant, podem tindre amb reemplaçament i sense reemplaçament. En el cas d'un dau, sempre tindrem experiències amb reemplaçament, ja que quan jo llanço un dau tenim les 6 possibilitats i quan tornem una altra vegada el dau tornem a tindre les 6 possibilitats, ok? Bueno, primera cosa, ja tenim clar que són les experiències amb reemplaçament i sense reemplaçament. Anem a veure un altre concepte que hem de tenir clar sobre les experiències compostes. Diu, nota, dins de les experiències compostes distinguirem aquelles on els resultats de cada una no depèn del resultat de les altres. Això seran els que anomenem experiències independents. Per exemple, treure un 5 un dau i un as en una baralla. No té res a veure una cosa amb l'altra.
O, per exemple, les experiències que fem amb reemplaçament. Aquestes també són experiències independents. I aquí hi ha experiències on el resultat de cada una influeix en la probabilitat de les següents. Això serien experiències dependents i, per exemple, pràcticament totes les experiències sense reemplaçament són experiències dependents. Ok? Bé, una vegada que hem vist la teoria, anem a veure un parell de casos o 3 casos pràctics per a calcular la probabilitat. 1.3, càlcul de probabilitats. Diu, nota, per tal de calcular les probabilitats és molt útil l'ús de diagrames d'arbre i de taules de contingència. Anem a veure un parell d'exemples de diagrames d'arbre i un exemple de taules de contingència. Vale? Fixeu-vos si veureu que a partir d'aquí, si enteneu com se fa, és molt senzillet. Diu, exemple, diu, en una baralla de 40 cartes volem calcular la probabilitat de treure 2 cavalls. En l'apartat A lo volem fer sense reemplaçament i en l'apartat B amb reemplaçament. Fixeu-vos en l'apartat A. Si jo trau una carta, pot ser que la primera carta que jo he tret pot ser que sigui un cavall o un no cavall, d'acord? I ara en un segon lloc el que anem a fer és, una vegada que entre la primera carta, traurem una segona carta que podrà ser també o cavall o no cavall. I si la primera carta havia sigut un no cavall, la segona carta pot ser també o un cavall o un no cavall, d'acord? Fixeu-vos que la primera carta que jo he tret, la probabilitat de que sigui un cavall, en la baralla tenim 4 cavalls i com tenim 40 cartes serà, els casos favorables són 4 i els casos possibles són 40. 4 de 40. Que siga un no cavall serà 36, hi ha 36 no cavalls entre 40. Com fem una extracció sense reemplaçament, vale? Fixeu-vos que estem fent el cas de sense reemplaçament, una vegada que jo tret la primera carta, en la nostra baralla queden menys cartes, només queden 39 cartes, vale? I com si tinguem en aquest cas d'aquí, el que he fet és treure un cavall. Luego, quants me quedaran de cavalls? 3. Per tant, la probabilitat que la segona carta sigui un cavall serien 3 casos favorables partit per 39 perquè són les cartes que me queden. I de que siga un no cavall serien 36 cartes que tinc encara en la meva baralla que no són cavalls partit per 39 que són les baralles que me queden. Si jo haguera vingut per aquest camí d'aquí, vale? Si jo havia tret en primer lloc un no cavall, la probabilitat que la segona carta sigui un cavall, fixeu-vos que seran 4, encara me queden 4 cavalls partit per 39, que és el total de cartes que tinc. I la probabilitat de que siga un no cavall seran 35, ja que he tret una carta que no era cavall, me queden 35 cartes partit per 39. Bé, la meva pregunta era la probabilitat de treure 2 cavalls. L'única manera de treure 2 cavalls és que fem aquest camí. Cavall a la primera carta i cavall a la segona carta. Luego, la probabilitat de treure cavall i cavall serà el producte de la probabilitat de treure un cavall i la probabilitat de treure un segon cavall aquí, és a dir, que serà 4 partit per 40 per 3 partit per 39. Aquest producte serà la probabilitat de treure un cavall, de treure 2 cavalls, vale? Sense reemplaçament. En segon lloc, ara ens demana que calculem la probabilitat de treure 2 cavalls però amb reemplaçament. Fixeu-vos que el quadre que tenim aquí és el mateix. El que es van a canviar són les probabilitats. En la primera cas, que tinc tota la baralla sencera, no canvia. De treure un cavall serà 4 de 40 i no cavall de 36 de 40. Però si jo torne a ficar la carta que jo he tret a la baralla, la probabilitat de treure un cavall a la segona carta torna a ser 4 de 40, ja que torna a tindre els 4 cavalls i torna a tindre les 40 cartes. I de no cavall torna a ser 36 de 40, igual que passa baix. Com vull la probabilitat de treure un cavall a la primera i un cavall a la segona, el que tenim que fer és seguir aquest camí d'aquí. Luego la probabilitat d'este cas, que seria 4 de 40 per 4 de 40, és a dir, que la probabilitat de treure cavall i cavall seria 4 de 40 per 4 de 40. Si això ho simplifiqueu, ho calculeu, dona un partit per cent. Ok? Ja hem vist com hem utilitzat les diagrames d'arbre per a calcular d'una manera senzilla les probabilitats. Ok? Bé, veiem un segon exemple on anem a utilitzar les diagrames d'arbre per a calcular les probabilitats. Mireu, exemple, diu, en un poble hi ha 2 instituts. Al primer van 2/3 dels xiquets del poble i aproven un 57%. Al segon institut van la resta de xiquets i aprova un 50%. Quina és la probabilitat de que un alumne aprove en aquest poble? Fixeu-vos que aquí no podem fer el nostre diagrama d'arbre. Què passa? El que tinc jo són 2 instituts. Tinc un institut i un segon institut. I sé que al primer institut van 2/3 dels alumnes, que la probabilitat de que un alumne vagi al primer institut seran 2/3. I que vagi al segon institut, ja que com tot el que no va aquí, doncs serà el que me queda. Aquí no és el que falta de la resta. El que me falta serà 1/3 dels alumnes. La probabilitat de que un alumne vagi al segon institut serà 1/3. Bé, els alumnes que van al primer institut poden o aprovar o suspendre, igual que passa amb els alumnes del segon institut, que poden aprovar o suspendre. Si me diu que en el primer institut aprova un 57%,
la probabilitat de que aprove serà 0 de 57, 57 de cada 100, és a dir, 0, 57. I els que suspenen, que són la resta, els que me falten, si han aprovat un 50%, tenim que un 43% no aproven, és a dir, un 0, 43, 43 de 100. Vale? Que en el segon institut, què passa? Que diu que aprova el 50%, és a dir, el 0,5. I quan suspenen la resta, una altra vegada, un 0,5. Com vull calcular la probabilitat de que un alumne aprove en el poble, pot ser que un alumne pot aprovar que aprove al primer institut, o pot ocorrir que aprove al segon institut, és a dir, que la probabilitat que jo estic buscant serà la suma d'aquestes dos més aquesta probabilitat més aquesta probabilitat. Fixeu-vos que aquesta probabilitat d'aquí seran 2 terços per 0,57 i la probabilitat d'aquí serà 1 terç per 0,5. Per tant, la probabilitat d'aprovar serà la probabilitat d'aprovar al primer institut més la probabilitat d'aprovar al segon institut, és a dir, 2 terços per 0,57 més 1 terç per 0,5, que dona 0,55. Seria la probabilitat de que aprove un alumne d'aquest poble. Ok? Bueno, una vegada que ja hem vist un parell d'exemples de diagrames d'arbre, anem a veure un exemple on anem a utilitzar taules de contingència per a resoldre un problemes de probabilitat. Mireu l'enunciat. Exemple diu, en una fàbrica la probabilitat de que un treballador sigui dona és 0,4. A més, sabem que la probabilitat de que un treballador siga llicenciat és del 0,5. Si la probabilitat de ser dona i no llicenciada és del 0,1, calcula la taula de contingència i la probabilitat de ser home i llicenciat. Bé, les taules de contingència les anem a gastar sobretot quan estem estudiant a individus que tenen dos característiques. ¿vale? En aquest cas, cada individu, cada treballador, en el nostre cas, cada treballador té dos característiques. Pot ser home o dona i pot ser llicenciat o no llicenciat, d'acord? Fixeu-vos que són les característiques. Doncs en aquest cas és quan se fan taules de contingència. La taula de contingència només és fer un quadre on anem a ficar les característiques que té cada element. Normalment sempre se fa amb dos. Pot ser el gènere, en aquest cas de cada treballador, pot ser home o dona, i els estudis que té, llicenciat o no llicenciat. I aquestes taules sempre se completen amb els totals. El primer que anem a fer quan fem una taula de contingència és ficar les dades que tenim. Si vos fixeu, me diu que la probabilitat de que un treballador sigui dona és 0,4. Luego el total de dones, ¿vale? La probabilitat de dones és, el total són 0,4. Me diu que la probabilitat de que un treballador sigui llicenciat és 0,5. Luego la probabilitat de llicenciat és 0,5. I me diu que la probabilitat de ser dona i no llicenciat és 0,1. Luego la probabilitat de dona i no llicenciada és 0,1. I ara anem a completar la resta de dades. Si vos fixeu, el total que hi ha entre homes i dones, ¿vale? El total de homes i dones té que ser 1, ¿vale? Ya que el que no és home és dona. Luego, si 0,4 és la probabilitat de ser dona, 0,6 serà la probabilitat de ser home, ja que és el que me falta per a que done 1. Per altra banda, com els treballadors no són llicenciats o no llicenciats, si 0,5 és la probabilitat de ser llicenciat, el que falta fins a 1 serà els no llicenciats, 0,5. Vale? Ara fixeu-vos que la suma d'aquesta columna me té que donar aquest terme d'aquí. Luego, com això és 0,5 i esto val 0,1, que ja ho sabíem, aquest terme d'aquí té que ser obligatòriament 0,4. Però per altra banda, la suma d'aquest terme més este té que donar 0,6. Luego 0,4 més 0,2 donarà 0,6. I la suma d'aquests dos termes me té que donar aquest 0,3, 0,1 més 0,3, 0,4. Si vos fixeu, estos dos dona este, estos dos dona este, estos dos dona este i estos dos dona este. I la suma d'estos dos donarà sempre 1 i la suma d'aquests dos sempre donarà 1. Ja tenim feta la nostra taula de contingència. La probabilitat de ser home i llicenciat seria la probabilitat de ser home i llicenciat. Fixeu-vos que és el puesto on se creuen aquí, és a dir, per tant, la probabilitat d'home i llicenciat serà 0,2. I amb això acabem d'aquest vídeo i fins aviat.